La profunditat dels versos que et diria si no tingués travessada com una llança, el pedestal despullat i sense empaifallar de la realitat que envés els ulls i que a vegades no patina dies com tants de 5 minuts en minuts des de la teca a la consciència i un túnel endinsador entre la meva ànima i un abisme que em separa de les coses que no són sinó meres aproximacions a un tu que no existeix sinó com a teca i també un record de dolor seria tan gran que més m'agradaria i caminar per dintre meu abraçada al teu mirall, en cas que tu diguéssim. Em fes saber que la profunditat dels versos que diria no et tocarien de prop i des cas meu per afiblar, cinglar, sinó que serien tu d'alguna manera ben estrany. Quan jo els disposés, segons un criteri secret, que m'hauria de revelar la closca santa d'amor que no té cosa. I per això, en aquest tobogan, abonat, llautornat de simplicitats, abraçar-te seria ser. Abraçar-te seria ser, sobretot en la profunditat dels versos que em tornarien a fer tal com buix de gran, enroscat com pedestal d'escollet i sense fer fora, i tirant una mica cap a l'excés, contaminat de goig i voluntat de prendre energia. Les fosques de baix, com, segons com tracta, on les paraules ja no ens farien bullir, i les altres, per evaporar-nos, simplement serien nostres, com una altra pell que poguéssim comprar, o una cançó d'amor sentida abandonada enmig dels silencis, éssers i les seves agulles.